al Deportivo, que parla que va marxar Lucas Pérez de l'Arsenal, que va ser el màxim jugador del Deportivo la temporada passada, 17 gols per Lucas Pérez, que feia una jugada increïble i el van deixar el fitxatge per l'Arsenal, això va fer que el Deport hagués de buscar un altre nou, un altre gran fer, i va fitxar José Lu, però ara sol, que José Lu en el seu d'arriba del Deport, el partit que va jugar el Deport, Gracias.